i ara estava en un nou projecte. Acaba de publicar-se un llibre que recull les situacions quotidianes que han viscut moltes famílies durant els mesos més durs de la pandèmia, un conte amb vers i amb il·lustracions on moltes persones se sentiran identificades, perquè aquestes escenes s'han repetit a les cases per intentar omplir el temps de la millor manera possible, cuinant, ballant, teletreballant i estudiant amb l'ordinador. Es titula Un virus ha arribat i a casa ens ha confinat. Està escrit per l'Eva Serra i il·lustrat pel Manel Mora, tots dos mestres de primària, ella a Figueres i ell a Terrassa, a l'escola Anderson. Tenien un altre projecte en marxa, però el van deixar aparcat perquè l'actualitat sempre mana. L'editorial terrassenca Òmnia Books l'ha tret al mercat i ja es pot trobar a les llibreries de proximitat i per Amazon. Bàsicament és un llibre de rimes on explica una mica el confinament que hem tingut tots plegats, sobretot des de la vessant dels nens, que és on l'Eva i jo estem, som mestres els dos i és on tenim o podem captar més informació, i expliquem una miqueta a partir de la rima i dels dibuixos tot el que ha estat el confinament per tots plegats. Nosaltres hem volgut girar una miqueta la situació de confinament, aquesta situació tan angoixant que ens desespera tant a tothom, una situació que és una miqueta negativa, per no dir molt negativa, i li hem volgut buscar la part positiva. Què n'hem tret de bo de tot aquest temps de confinament que se'ns ha fet molt llarg, però que hem tingut temps de fer moltíssimes coses en família i de poder anar relaxats, que moltes vegades, tant grans com petits, anem sempre mirant el rellotge amunt i avall perquè hem de fer activitats. Una part dels beneficis de les vendes es destinen a la Fundació Clínic per la Recerca Biomèdica, concretament a la lluita contra la Covid-19 de l'Hospital Clínic de Barcelona. La pedagoga i musicoterapeuta Damaris Gelabert i la seva filla, Laia Martínez, han escrit el pròleg des de la seva experiència en el món de la música. Que ja ha sortit publicat. I on es pot trobar aquest llibre? Doncs mira, aquest llibre el podeu trobar